Vols venir a la meva barca? Hi ha violetes a destí. Anirem lluny sense recansar d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense Avui la tendresa m'ha tocat l'esperit. M'he alçat femininament rebel, com sempre, i m'he transformat en aroma de gessamí o en flor silvestre plantada entre esbarzers. M'he calçat les botes de trepitjar fort i he sortit als carrers avui liles i violacis. He alçat el puny per la mare, per les germanes, per les amigues, les companyes i els amics, per les lesbianes i els homosexuals, també pels etèreos, per tothom qui té per bandera la dignitat. Avui, com cada dia, et reivindico. Avui, com cada dia, et vull lliure. Avui, com cada dia, et vull segura, riallera, feliç, esperançada, antifeixista. Et vull tan brutalment dona com la mare que em va parir. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estendard. Bruixes d'ahir, bruixes d'antia. 8. Els teus cops ja no em fan res. Ni els teus menyspreus, ni els teus insults, ni els morats infligits, ni les marques, ni les llàgrimes, ni la buidor, ni tan sols tu. Fa estona que gec freda, que el meu alè és inexistent, que ja no respiro. No respiro. La mort m'ha lliurat de tu. Tu seguiràs mort, respirant, amb menyspreus i insults, amb morats i marques, amb llàgrimes, buit, terriblement buit. Tan sols tu, amb tu mateix. Vols venir a la meva barca? Hi ha violetes a destí. Massa ràpid. Em va alçar la mà i el món va desaparèixer per mi. Tot va ser ràpid, massa ràpid per saber què feia, massa ràpid per entendre-ho, massa veloç inclús per gaudir-ho. Em va alçar la mà per darrer cop, sense saber com, sense pensar, sense saber d'on treia la força, sense saber d'on sortia el coratge, massa ràpid inclús per gaudir-ne, per entendre-ho, per capir-ho. Aquell ganivet de cuina s'arrapà a mi, la meva mà era el seu motlle perfecte i es va descarregar tota la seva fúria, tot s'aturà, el cop, el mal, la sang. Amb una destresa desconeguda, la meva mà es dirigia al seu ventre. Cares de sorpresa, estupefacció, ella em mirà sense entendre. Massa ràpid tot plegat per pensar, massa ràpid per gaudir-ne. El seu cos es va desplomar lentament, com una càmera lenta, com una pel·lícula lenta. Em mirava, no hi havia retret, tan sols incredulitat i estupor. Ella, que no servia per res, que no era res sense mi, havia estat capaç. Massa ràpid per gaudir-ne, malauradament.
la pell de l'ona s'han nedat. Serem 500, serem 1000. Perdem el compte amb la tumba. Un cuento. El dia que va rebre la primera bufetada, la Ventafocs va entendre que el príncep ja no recordava res del ball, ni la carrossa, ni tan sols la meravellosa sabata de cristall. Van trobar en un lloc fosc d'un bosc humit la Blancaneus penjant del coll d'una branca, cansada d'aguantar les violacions i menyspreus dels 7 nans assassins i terriblement maltractadors. Quan la Caputxeta va arribar a casa de l'àvia i va estar parlant llarga estona entre sanglots, com podia aquella dona anciana i malalta haver aguantat tants anys que el seu avi la vexés? La rateta presumida escombrava i escombrava l'escaleta i va trobar un dineret que va usar per comprar un bitllet que l'allunyés per sempre d'aquell ratolí borratxo que dia a dia li recordava que només era una rata fastigosa. Aquell polític que tenia el poder de fer lleis per acabar amb tot això, seguia pensant que totes aquestes històries només eren un cuento. Oblidaran tots el son fill. Partíem al març amb la ventada, amb núvols del cor trasbalsant. Làpida. Ell no volia. Era tan sols la primera vegada. Se li en va anar la mà. Se li van creuar els cables. Va ser l'alcohol. Van ser els nervis. Va ser l'estrès. Ell no volia. No volia dir-li el que li va dir. No volia fer el que li va fer. Va ser sense voler. Perquè ell no és així. Estava com posseït, mai havia estat violent. Ella el va provocar. No li tindria en compte. Sap que ella el perdonarà, ell li portarà flors, ell plorarà com un nen. La culpa sempre és d'un altre. La culpa sempre és d'un altre. No tornarà a passar. No tornarà a passar. T'ho juro, no tornarà a passar. Ella el creu. Ella l'estima, ella el perdona, ella accepta les flors, ella accepta els petons, ella diu que està tot oblidat, ella jau, ella somriu, ella sotmesa, ell, el mascle. Vols venir a la meva barca? I violetes a destí. Anirem lluny sense recansar.